Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Saben que al port dels Alfacs l'any 1420 va haver-hi una expedició amb poetes? Jo tampoc ho sabia, però de fet hi ha un llibre que ho explica i un llibre que s'aconsegueix després d'un treball d'investigació que ha aconseguit un historiador rapitenc que avui tindrem aquí als nostres estudis per a que ens ho explique. La veritat és que el tenim ja preparat i quan ha vist aquest timó diu, bueno, avui viatjarem i me n'anirem molt lluny, efectivament, l'any 1400. D'altra banda, este dissabte serà un dia de reflexió. Estem ja a punt d'aquestes eleccions. No es preocupen, que jo de política no n'entenc gaire, per tant, no ens en parlaré de política. Els parlaré de felicitat, perquè hem buscat també un tema que ens agrada una miqueta a tots i que ens faci, que ens ajuda una miqueta a veure des d'una perspectiva diferent també el tema electoral. Així que la segona part del programa tindrem un convidat que fa una miqueta de tot, però que vol que cada dia siguéssim tots una mica més feliços. Així que, si ho volen, comencem. Comencem l'Estret de Magallanes. Ja som a divendres. Expedició dels poetes als Alfacs. És un treball precisament de recerca que va guanyar la beca Pepita Martí de Duran i que posa en relleu precisament una expedició que va sortir del port de la Ràpita amb poetes com Ausias Mar. Nosaltres avui en parlarem amb una persona molt jove. A mi m'ha sorprès també, no? I a la vegada m'encanta que la gent jove tingui aquestes ganes de fer aquests treballs de recerca i d'investigació. Ell és Àngel Pasqual, és historiador, però a la vegada també és la persona responsable del Museu de la Mar de l'Ebre, la Ràpita. Benvingut, Àngel, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, m'encurioseix molt el tema de com surt, no? Com surt aquest projecte d'investigació, com tu arribes o descobreixes precisament això, que vam tenir al port de la Ràpita una expedició de poetes. La veritat és que, com totes les coses, a vegades sorgeixen casualitats i aquestes casualitats te porten a llibres, al final, no? Jo descobreixo aquesta història a través d'un reportatge que va fer Canal 9, ja fa molts d'anys. I tant. I que em passa la exprofessora i ara ja amiga, Carme Cruelles, una poeta de la Ràpita, a la que li tinc molt d'apreci. Ella em passa la dada i em diu, ho sabies? Dic, pues, no ho sabia. Però sí que buscant una mica d'informació trobo que se coneixia aquesta dada, però que detrás d'allò no hi havia res més. Llavors és quan jo m'intereso per començar a investigar, començar a indagar què podia haver-hi i com s'havia gestionat tota aquesta armada. No? Lo curiós del cas és que darrere d'aquesta dada no hi ha res i com un historiador o un investigador comença, no? Amb el procés d'investigació. Tot això com es comença? Perquè tens una dada, però a partir d'aquí has de començar a desenvolupar tot un projecte, tot un treball. Tal com dius, Tere, és molt curiós el fet de que Alfons el Magnànim realment és un rei medieval que està molt estudiat, però possiblement per ser aquesta la seva primera expedició militar i que segurament no va tenir al final el fruit que ell desitjava, no és de les més rellevants. Llavors hi havia molt poca informació. Jo quan començo a buscar fonts secundàries, quan començo a buscar bibliografia, el primer que em trobo és que aquesta dada és una nota a peu de pàgina. Literalment es diu que el maig de 1420 Alfons el Magnànim va sortir del port dels Alfacs acompanyat d'alguns poetes com Ausias Marc, Jordi de Sant Jordi o Andreu Febrer. És l'únic que em trobo. A partir d'allí comença un procés de recerca de fonts primàries, comença un procés de recerca d'arxiu pur i dur, amb el que jo m'he de traslladar a diferents arxius, a diferents biblioteques i a diferents museus per trobar aquestes pistes, aquest trencaclosques que està escampat per moltes parts i que mai s'havia unificat en una obra dedicada única i exclusivament a aquest període. Per fer això, has aconseguit també aquesta beca Pepita Martí de Duran, no? Sí, la veritat és que he d'agrair molt a la Fundació Duran Martí
per la seva aposta per aquesta recerca i pel seu suport. Jo quan veig que comença a hi haure suc, no? Que comença a hi haure suficient informació per a poder redactar una obra, un llibre, decideixo presentar-lo al seu premi de recerca i ells em donen com a guanyador tant per la originalitat del tema com per ser un tema inèdit i al final per el resultat de la recerca, suposo jo. El resultat de la recerca, que és el que podem veure en aquest llibre que es presentarà precisament el 1 de juny, no? És que es presenta, després ja en parlarem de totes les presentacions que té previst fer. Com l'estructures aquest llibre? Perquè, clar, d'una senzilla frase acabes com per art de màgia creant un llibre. Com s'estructura aquest llibre? Sí, la veritat és que quan fas recerca mai trobes les coses en l'ordre que a tu t'agradaria. I és molt possible que, ara no ho recordo exactament, però primer segurament vaig trobar el final, després vaig trobar el principi i al final el cos. Són dades que vas trobant i que l'investigador, sempre dic el mateix, els historiadors tenim la missió de convertir les dades en informació i aquesta informació l'hem de fer accessible a tot el públic. Llavors, este llibre s'estructura de la següent manera. L'he dividit en tres parts, una part més introductòria i d'una posada en context en el que jo explico quina és la situació geoestratègica dels Alfacs i de Tortosa en aquell moment, quina és la situació que hi ha a Catalunya i a la Corona d'Aragó i el per què el rei Alfons el Magnànim decideix anar cap a Sicília i Sardenya. La segona part està íntegrament centrada en el que és el procés d'aconseguir diners, aconseguir una armada, aconseguir un exèrcit, quin és el desenvolupament de totes aquestes tasques de preparatius i com és l'estada d'exèrcit, poetes i reialesa aquí a Tortosa i als Alfacs. A més, l'última part penso que és una part que era completament necessària i és que allí em dedico a explicar quina és la biografia de tots aquests poetes, que després ho parlarem, però els tres inicials han acabat sent nou i algun personatge més, explicar una mica com és la seva vida i com els impacta aquesta expedició en el seu futur proper, no? Molt bé. M'agradaria intentar, amb molta síntesi, no? Sintetitzant moltíssim, per exemple, que poguéssim entendre, els que no sabem gaire d'història, quina era aquella situació geoestratègica que tenia, per exemple, com ara tu comentes, el port dels Alfacs o també Tortosa. Bueno, ens trobem d'una manera molt ràpida, perquè la gent ha de llegir el llibre, això ho trobareu al llibre, però d'una manera molt ràpida. Sí, a més els historiadors tenim tendència a enrotllar-nos molt. Mira, la situació en aquell moment és que ens trobem en principis del segle XV, acaba d'haver un canvi de dinastia i ens trobem amb un rei jove, un rei que té 20 anys i que està cansat de les sessions polítiques, que està cansat de les sessions de corts, que el que vol és aventura i el que vol és ser reconegut per les seues conquestes mediterrànies, una mica rememorant els reis passats. Llavors, ell decideix anar cap a la guerra a Sicília i Sardenya, on ell està tenint problemes, no? I realment el punt clau de tota la Corona d'Aragó és el recent creat Port dels Alfacs. Antigament, les expedicions sortien de Port Fangós, però a partir de finals i principis, sobretot del segle XV, comencen les expedicions a sortir des del Port dels Alfacs. Llavors, aquesta situació entre els tres regnes, entre el Principat de Catalunya, el Regne de València i en connexió per riu amb el Regne d'Aragó, fa que la situació sigui idònia per a sortir des d'aquí i també amb una ciutat de gran pes en aquell moment com és Tortosa. I una altra curiositat, per exemple, què fan els poetes anant a una expedició que va a la guerra? Quin paper tenen els poetes en aquest sentit? És una molt bona pregunta. El rei en aquell moment es troba en una situació que depèn directament de les corts per a aconseguir un capital suficient que li permetin a la guerra. Llavors es troba lligat de peus i mans en les decisions que prenguen les diferents corts dels seus regnes. Com no té una situació de liquidesa massa bona, demana que tota la noblesa, és a dir, fa una crida reial a tota la noblesa, que vindran, ho diu així, a sa missió i ses despeses. És a dir, cadascú que es paga el seu. Llavors, tot aquest grup de poetes estan englobats dintre del gruix de nobles que responen a la crida del seu rei i que volen servir-lo per honor, però també a canvi de gràcies i favors. És a dir, concessions de terres, títols, etc. Bueno, déu-n'hi-do, també inclús moltes vegades, no?, que et trobes amb aquestes frases que a lo millor també és difícil d'interpretar, no?, molts d'aquests textos antics. Sí, la veritat és que si
estic molt agraït d'haver cursat l'assignatura de paleografia, perquè et dona molta base per a llegir aquests manuscrits que hem de pensar que sí que estan escrits principalment en català, ja al segle XV, però que es troben també en llatí, i que estan escrits a ploma, estan escrits en ploma d'oca i amb tinta. Estem veient imatges, no? Imatges que mos has cedit, no? De coses que has pogut trobar, no? Imatges, per exemple, veiem un mapa, suposo que amb l'itinerari que van fer, el recorregut quin va ser d'aquesta expedició, més o menys? L'expedició, tot i que el rei Alfons volia sortir ja el 1419, és a dir, l'any abans, surt al maig del 1420 per aquest problema de cors que li estan impedint aconseguir capital suficient. Ells d'aquí van a Mallorca, al port de Maó, que és l'últim port ja abans d'enllaçar amb les illes italianes. Que és el que estem veient en imatges. Exactament. Sí, aquest mapa és un mapa d'una obra dels anys 20, que ja s'explicava aquest itinerari, però des d'una perspectiva, com et dic, molt, molt minsa. Llavors ells arribaran ja a les illes italianes, a Sicília i Sardenya. Ells començaran un setge a diferents ciutats que aniran guanyant, però Bonifaci és la ciutat que se'ls resisteix per complet. Es converteix en el símbol de la resistència de la població contra els invasors catalans. Això posa en qüestió inclús l'autoritat del propi rei i troba una via secundària amb la que la reina Joana de Nàpols està tenint problemes per mantenir el seu regnat. Llavors aquesta reina l'adoptarà com a fill prometent-li heretar el seu regnat. Però veurem que això no serà així. Veurem que hi haurà traïcions, que hi haurà venjances i que no serà tot com el rei Alfons s'esperava. Bueno, déu-n'hi-do. És a dir, aquest llibre, a part de ser un llibre de molta recerca, suposo que també té una mica inclús aquestes trames de novel·la, no?, com comentaves. Sí, m'han preguntat molt si es tractava d'una història real o d'una novel·la. Realment, si algú ens escolta, suposo, és una història de la que es podria fer una sèrie, de la que es podria fer una pel·lícula. Bueno. Té trames d'amors-desamors, té trames de venjança, té moments de batalles, té moments de traïcions, té tot un seguit de suc que es podria traure per a una sèrie, però totes les dades són reals. Què és el que més t'ha agradat de tot aquest procés? És a dir, un historiador, quan comença a buscar, quan comença a fer llibre, quan comença a ajuntar totes les peces, quan troba aquests mapes, què és el que més t'agrada a tu personalment d'aquest treball? Mira, penso que algo molt important és que aquesta recerca l'hagi fet algú de les Terres de l'Ebre, perquè fins ara potser no s'havia parat atenció perquè no apareixíem al mapa. Que algú l'hagi fet implica que quan tu llegeixes els textos, segurament, si jo no fos de les Terres de l'Ebre, moltes paraules no les hagués entès. Nosaltres tenim un dialecte que és arcaic, que conserva molts trets, com per exemple l'article lo, ja s'està dient al segle XV. Igual que moltes paraules, com per exemple quan parlen dels cavalls, diuen ses, no diuen cul. És una de les curiositats que a mi més gràcia m'ha fet. També trobar les capes més baixes de la societat, que al final és una cosa que és molt complicada. Trobar els remers que van anar a la galera reial, els seus noms i cognoms, uns noms que feia 600 anys que algú no pronunciava. Totes aquestes coses i també la vida més íntima pot ser de la reialesa aquí a Tortosa, el capítol que parla sobre el paper que té la reina Maria, de com ella està preparant aquest acomiadament del seu marit, és potser les 3-4 coses que més m'han cridat l'atenció. Hi ha una altra qüestió, perquè ja sé que estem quasi fora de temps, però hi ha una altra qüestió que no volia deixar de parlar-ne, i era que en un principi tu només comptaves amb 3 poetes, però després la cosa passa fins a 9 poetes, no? Quina rellevància tenen aquests poetes en aquell temps? Sí, quan comencem amb tota aquesta recerca, quan començo només hi ha 3 poetes, però al final acaben sent 9, com tu dius. Tenim 3 escriptors del segle d'or, com Manuel Díez, com Joan de Vallterra, com també el que serà el futur Papa Borja, que també va estar aquí. Això és una rellevància brutal, inclús haver trobat segurament alguns dels poemes del segle d'or que van ser escrits aquí a casa nostra i que estem amb les mateixes probabilitats que els ports que fins ara s'han dit, sigui València, sigui Barcelona, però que segurament sí que es van escriure aquí. Bueno, ara anem a parlar de la presentació, ja per a finalitzar. La presentació es farà el dia 1 de juny a l'Església Nova de la Ràpita, però després també tens previst, com aquell que diu, agafar el timó i marxar. És a dir, no només aquí a les Terres de l'Ebre, marxaràs, per exemple, al Museu Marítim de Barcelona, a Mallorca o fins i tot a l'Alguer. Estic molt content amb l'acollida que ha tingut, tant a nivell territorial com a nivell supraterritorial, no?
Començarem una gira, si en podem dir així, no? Un viatge que començarà a la Ràpita, com dius, el dia 1 de juny, a les 8 de la tarda, a l'Església Nova. Continuarem amb Amposta, continuarem amb Vinaròs, anirem a les cases d'Alcanar i també, si és possible, aquí a Tortosa. Després sortirem del territori i el presentarem al Museu Marítim de Barcelona, al Museu Marítim de Mallorca i el que ha sigut el millor de tot és arribar a l'Alguer. Molt bé, pues, Àngel, t'agraïm moltíssim que avui ens hagis acompanyat per a parlar d'aquest llibre i a vostès, suposo que amb tot el que m'has explicat, jo crec que, vés a saber, si parles amb algun director de cinema, potser pot arribar a ser una bona pel·lícula o una bona sèrie. Tant de bo. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I te sona d'alguna cosa, l'Arcabònia? I tant. Sí? Doncs pues mira, no sé si et sonarà en aquest sentit musical, però els Kikos han tret recentment un senzill que es titula l'Arcabònia i és el senzill que els recomanem a continuació. De la roca folletera, de la roca folletera, a la punta del fangar, des del coll de Balaguer. Des del coll de Balaguer, a les cases d'Alcanar. Si voleu ballar la jota, si voleu ballar la jota, balleu-la pel priorat, aneu per les terres de l'Ebre, Matarranya o Maestrat. Mira si he corregut terra salada, morena i olé, que ja ha estat als freginals. A boda i a la galera salada, morena i olé, i al mas dels barberans. Escolta bé això que canto, escolta bé això que canto, que està ple de sentiment. És música de la terra que ha florit entre la gent. Mira si hi corre un terra salada, morena i olé, que ja ha estat als freginals. La veritat és que sona molt bé aquest nou senzill dels Kikos i l'Arcabònia, que ha sortit aquesta setmana i nosaltres no volíem que s'acabés la setmana sense poder-la, sense fer una miqueta de pinzellada d'aquesta cançó. I ara marxem per a parlar-los de la felicitat, perquè la vida pot canviar d'un moment a un altre. En qüestió de segons et canvia la vida, et gira, et dona un tomb. De vegades molts busquem aconseguir o pensem que necessitem felicitat, que no la tenim, què serà això de la felicitat, però d'altres la porten dins la felicitat, però com que estan tan entretinguts amb tantes històries, no l'acaben d'aconseguir. Avui els parlaré de Jesús Ferrer, que és, ell és expert en creixement personal i també clown, no? A part de ser professor d'institut i 50.000 altres històries, però és una persona que a partir dels 40 anys la seva vida va fer un gir, va fer un tomb. I des de llavors s'ha estat treballant moltíssim i ara, fa molt poquet, sé que va vindre aquí a la Biblioteca de Tortosa i ja està, podríem dir, de gira també per d'altres indrets, parlant precisament del secret de la felicitat. El tenim aquí i avui serà un bon dia per a parlar de felicitat. Benvingut, Jesús, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Jesús, com comença tot aquest periple i tota aquesta història? Quan tu tens 40 anys, arriba un moment en què tu fas un canvi de vida, no? Com i per què comença això? Bueno, la crisi dels 40, gent que li pega per anar a córrer, pues, a mi em va pegar per bueno, va ser molt tràgic,
pues bueno, me sentia perdut, a part s'havien mort mons pares, jo estava molt enfadat en mons pares, que ja no estaven, claro. I era tot com a molt complex i bueno, vaig anar a la psicòloga, ja porto 10 anys, i bueno, anem treballant, i clar, al final ja podria donar classes jo i tot, d'això. Sí. Escolta'm una cosa, tu ho comentes molt, no?, lo treball que has fet amb una psicòloga. Per què és tan important per a les persones, per exemple, quan se troben en una situació així complexa, aquest treball personal, que moltes vegades diem, oi, va al psicòleg, però és que és necessari, no?, moltes vegades... O... Sí, clar, perquè... Som molt valents i donem les culpes a fora i, concretament en el meu cas, jo estava enfadat amb uns pares, entre altres moltes coses que me passaven, i anàvem donant les culpes a tothom i, clar, la psicòloga te diu, qui te tractava de menut així? Això que has sentit ara, qui t'ho feia de menut? I sempre anem tirant cap atràs, llavors és com si anéssim repetint coses, és com si anéssim repetint coses i dius, doncs jo m'enfadava a un grup de WhatsApp perquè m'havien exclòs. I llavors vaig i em diu, qui t'excloïa quan ets minut? Ostres, doncs mon pare potser m'excloïa. Llavors és com vivint de records, de creences, de coses antigues, de filtres, i ho exterioritzem aquí, llavors clar, si tu te perdones, ja no te pots enfadar, no te sents exclòs perquè ningú t'exclòs, però jo me pensava que m'havien exclòs i jo m'havia enfadat. De fet, tu has fet un creixement personal, però també una part de creixement espiritual, sí, no? Sí, avui sí, en sí. dia hi ha moltíssima gent que busca aquest creixement espiritual. Són dos creixements totalment diferents. Una cosa és anar a la psicòloga i l'altra és un creixement... És la segona pantalla, Sí? Sí, sí. Jo el 2020 vaig començar a fer un curs de miracles amb Carme Sabater i clar, després de tot el que jo havia crescut, després de tot el que... diguem-hi, el bé que m'anaven les coses, i jo anava pel carrer i veia la gent més trista que jo, i dic, jo vaig al psicòleg i la gent estava més trista que jo. I llavors, bueno, ara m'ha interessat el tema del creixement espiritual i és un xollazo, perquè t'arregla la vida. I ja arribarem al creixement espiritual, però primer hem de parlar dels pares. Com influencien els pares en les nostres vides? Perquè tu tota l'estona dius això. Estava enfadat amb els meus pares, no? Sí. Bueno... de diferents fonts diuen que de 0 a 5, hi ha gent que diu de 0 a 7. Sembla ser que estem programats de 0 a 5 o de 0 a 7, que ja, de molt menudets, ja per quatre cosetes que hem sentit ja ens quedem allí, i que després com si anéssim tota la vida repetint creences, repetint bueno, situacions així, i clar, és que jo demano a la gent que sigui bon pare, perquè és molta responsabilitat el que estan heretant ells de nosaltres. I bueno, en un principi, això, quan ja te sanes, jo vaig fer les paus amb uns pares, i un cop sanes els vincles i sanes l'arbre generacional, tens un descans, perquè ja no te sents exclòs quan un grup de WhatsApp passen de tu. Dius, gràcies per no haver-me citat aquesta vegada, i no, ja no és aquell enfado, i a mi per què m'exclòs? D'altra banda, tu dius, per exemple, en moltes de les xerrades, perquè ja arribarem, però té un podcast, no?, que parla del camí cap a la felicitat i que podeu escoltar buscant precisament això, el meu camí cap a la felicitat. Tu dius que has aconseguit baixar de la ment al cor. Què significa això, baixar de la ment al cor? Home, és un xollazo. Jo sóc superdotat, jo amb 20 anys vaig entrar a Mensa, una associació del 2% de la gent més intel·ligent de tot el planeta, I jo sempre calculava, o sigui, en compte de sentir... O sigui, a mi una xica d'Instagram diu, te quiero hacer una entrevista, soy de Madrid, quiero que hables d'espiritualitat. Pues lo Jesús antic, que s'ha calculat i que s'ha dit, esta xica només té 600 seguidors a Instagram i són tots castellans, els productes que jo faig són en català. Podria dir, no m'interessa, però jo el que faig és tancar els ulls, intento sentir-ho des del cor, i vaig, esta xica és bona xica, i esta xica de voler algo, pues participo. Ja no calculo les coses, perquè calculant sempre t'equivoques. Ara deixa'm fer una miqueta d'advocada del diable, no? Perquè tu dius que ets superdotat, ets intel·ligent... Bueno, els 20 anys. Bueno, això de superdotat sempre es queda, no? Això ho hem perdut. Però el fet de la intel·ligència, algú pot dir, bueno, és intel·ligent, i com és que es posa en temes d'espiritualitat? Tu ja saps que l'espiritualitat també moltes vegades està molt qüestionada. Sí, bueno... Passa que al començar a fer desajustos, jo havia estudiat la carrera d'informàtica i em vaig posar a estudiar la carrera de teatre i m'he fet pallasso. I en aquests desajustos, doncs, m'interessen més les emocions ara, m'interessa més les energies, m'interessa més sentir-te bé, que la gent se senti bé,
Fins i tot intentava escriure un llibre que el vaig titular... No, l'he començat a escriure i llançaré, perquè era un no desastre. No llances res, que no s'està... Era un desastre, però era hasta que todos seamos felices. O sigui, el que em fa més goig és que tothom sigui feliç. Jo quan soc de profe, jo quan soc de pallasso, jo quan parlo de creixement. Estem veient imatges de la teva faceta també com a pallasso. Què t'aporta aquesta faceta teua a tot aquest món també espiritual? És molt xulo, perquè al fi i al cap és la connexió amb el nen interior, és la connexió amb el buit. O sigui, quan estic a l'escenari, és la connexió amb el buit, és la connexió amb les emocions de la gent i que la gent te vegi trist, que te vegi fracassat o que te vegi rient. I és una gestió d'emocions molt xula i a banda, claro, jo com que vaig començar el teatre als 40, m'he anat buscant un ofici perquè el pallasso és dels pocs que als 60 encara podré treballar. El tema del podcast, parlem una miqueta d'aquests treballs que també són interessants, no? Tens més de 40 capítols a través del podcast que fas a Amposta Ràdio. De què parlen tots estos podcasts? El podcast se diu Misteriosament Feliç i, bueno, els 30 primers capítols, més o menys, per posar un número, va de creixement personal i ara ja m'estic soltant i estic parlant d'espiritualitat, perquè d'espiritualitat fa només 2 o 3 anyets que m'hi he posat, i bueno, intento donar tips de cosetes senzilles. O sigui, vaig començar explicant que l'important d'anar per la natura a passejar i ja està. I vale que jo medito i faig altres coses, però passejar per un bosc és quasi bé el mateix que meditar. Sí. És estar conscient, no? Ser conscient del lloc és viure l'ara i aquí, que moltes vegades es diu i que quasi no fem mai ningú perquè tots anem escopetejats. Sempre anem en el passat o en el futur. Parla'ns també d'aquestes xerrades que ara estàs donant a terme, El meu camí cap a la felicitat. Què expliques en aquestes xerrades? Bueno, aquestes xerrades, pues, explico... Parlo només de mi, perquè vaig anar a veure la presentació d'un llibre de Carmen Roca i vaig veure que ella parlava d'ella. I va ser quan vaig decidir llançar el que tenia de llibre, perquè jo el llibre estava escrivint com a alliçonant a la gent. I em vaig adonar que el més humil que pots fer és parlar de tu, i ja està. Llavors jo més parlo del meu camí, com he aconseguit, doncs, bueno, 4 tips, també. Com he aconseguit, doncs, bueno, doncs, tenir la pau i sentir-te bé i no comprar segons quines situacions conflictives, no m'interessen. Això ho has aconseguit tu a través de molt de treball, perquè 10 anys són molts anys treballant, sigui a través d'una psicòloga, sigui a través de creixement personal. Però també estaria bé que ens poguessis dir algunes claus per aconseguir aquesta felicitat. Què és el que ens podries recomanar, per exemple, a part d'anar al bosc i de trobar-nos amb la natura? Bueno, el podcast és això. Jo pensava, si algun dia algú em preguntés què podries explicar, i en 40 capítols intento donar diferents cares. En un principi, pues, no estar tan pendent del passat i del futur i viure més el present. Hi ha un capítol que dic, demà em podria morir. O sigui, si avui te diuen anem a fer el cafè, tu diries, ui, no. Però si és un amic i t'està dient anem a fer el cafè, és que vol xerrar amb tu, doncs anem a fer el cafè i no passa res. No sé, 4 cosetes d'estar bé amb tu mateix i... Bueno. I la gent que et coneix, per exemple, què diu d'aquest canvi del Jesús de fa... quan tenia 40 anys a ara, de fa 10 anys? Bueno, he canviat d'amics, també. Això també és un procés. A vegades també s'ha de renovar, no? Quan fas aquests creixements també et passes a tindre menys amics, però són de molta qualitat. Passes a tindre menys amics? Sí. Per què? Perquè tots qüestionen el fet, per exemple, de... de l'espiritualitat, per què? Passes a tindre menys amics? No, perquè potser vols donar qualitat a les relacions i si jo abans m'interessava molt estar a les xarxes socials i que 200 persones em posessin like, ara és que m'és igual. Tinc que me vegi la meva amiga, la meva parella i les meves filles, i si pel camí tinc companys de feina, doncs estan ells i 4 coses més. Explica'ns ara mateix quins projectes tens. Ara suposo que en tema de clowns sé que no pares, no? Sí. Treballo de pallasso, col·laboro en 2 companyies. Ara, per exemple, la Festa del Mercat d'Amposta també has estat. Festa del Mercat, he estat en les Serenes, que han fet una supergimcama de 100 figurants i 300 participants. Me van fer de protagonista, vaig fer de Sebastián Arbó. Al museu he fet visites còmiques al museu. És una cosa que ja fa 2 anys que faig. És bastant absurd, és un humor bastant absurd. I la gent del museu se queda allí com a... està bé, com és que no mos explica... I res, i ara col·laboro amb diferents entitats.
A Santa Bàrbara vam fer un circus, que érem sis entre pallassos, malabaristes, xancuts, i això ens agrada moltíssim, estem intentant créixer amb més pallassos i amb més gent i vendre a altres municipis. Anem fent. Bueno, jo, a banda, soc profe d'institut a Móra Nova. I allí, quan et veuen o quan saben aquest camí teu, aquest camí espiritual que tu has emprès ara, què et diuen els alumnes? En tota normalitat. No, sí, en tota normalitat. A més, jo utilitzo l'aula com a laboratori del meu treball espiritual. I clar, jo des del dia que vaig entrar al setembre, clar, a mi m'obliga l'espiritualitat a veure'ls tots amor. I els tinc que veure sempre tots amor i tots llum. Llavors, claro, quan hi ha aquells... són adolescents, que són de lo més... I quan la gent normal posa partes o expulsa, no sé què, jo no poso partes, no expulso ni res, i m'han arribat a dir els alumnes, tu ets molt bon tio, no? Com a volen dir, és que no te podem ni fotre el pèl. I no sé, ells se senten molt bé, se senten escoltats, i fa goig, fa goig. Molt bé. Jesús, la veritat és que m'ho ha agradat molt conèixer aquesta faceta teua, la que combines, no?, a part de la feina que cadascú tenim, amb la part del clown o amb la part també així més espiritual. I bé, segurament un dia d'aquests et tornarem a veure amb aquestes xerrades que fas, no?, de creixement personal. Moltes gràcies, Jesús. Moltes gràcies. Anem a l'agenda. Em quedo aquí perquè és que ja ens queden poquets minutets i tenim algunes activitats d'agenda per aquest cap de setmana que anem a recordar, anem a repassar ara mateix. Per exemple, els bous a l'ermita de l'Aldea. Ja sabem que estan aquest cap de setmana tenen activitats del 27 al 29 de maig. Es porten a terme aquestes activitats taurines. Després de l'ermita, dels bous que hi trobem a l'ermita de l'Aldea en diferents modalitats, el 27 de maig, això és dissabte, saben que la vam tenir aquí, la Clàudia Xiva presentarà el seu nou treball, Kendama, al lloc on la va veure créixer, a la Lira Ampostina, a partir de les 7 de la tarda. Més activitats d'agenda, avui n'hem recollit unes quantes. Aquesta també, música pop-rock dels 80, es podrà veure concretament a Tortosa aquest proper dissabte. Aquesta és la banda municipal de música de Tortosa que se n'encarregarà també de fer aquest concert. I per acabar, tenim una darrera activitat d'agenda a les jornades gastronòmiques de Llagostí. Aquestes jornades es porten a terme a Alcanar fins al dia 18 de juny. Que gaudeixin del cap de setmana, tal com us deia Jesús, que siguem tots molt feliços, demà dia de reflexió, i recordeu que els diferents pobles, les diferents ciutats a les que escollirem el representant, tot això ho deixen en mans de la gent. Per tant, siguem curosos a veure amb qui deixem les mans dels nostres pobles. Moltíssimes gràcies a tots i ens tornem a trobar la propera setmana.